És la imatge del Sorrento entrant al port de Sagunt. Després de quasi 30 hores remolcat sense incidències, el ferri ha atracat al port valencià de Vés les 6 del capvespre. 8 dies després d'incendiar-se a prop de la costa de Mallorca, avui s'ha donat per acabat el risc de vessaments de combustible en alta mar. Com acabeu de veure, la primera part del rescat del ferri incendiat de Transmediterrània ha acabat fa poc més de 2 hores, quan el Sorrento ha atracat a Sagunt. Aquest va ser el port triat per l'armador de l'embarcació, Grimaldi, per poder fer-ne les primeres reparacions. A les 6 del capvespre arribava el Sorrento al port de Sagunt, a València. Havia començat a ser remolcat quasi 30 hores abans des de la zona pròxima a Mallorca, on s'havia incendiat una setmana abans amb 156 persones a bord. Remolcat tira a tira, el Sorrento ha arribat a Sagunt, on el seu propietari, Grimaldi, té previst descarregar les plataformes i els camions que hi ha a bord, apuntarà la rampa i que es facin les inspeccions oportunes. De fet, agents de la Policia Judicial de la Guàrdia Civil de Palma es desplaçaran fins a Sagunt per fer la inspecció ocular del ferri i continuar amb la investigació. Però Sagunt, el ferri no es podrà reparar de bell nou perquè no hi ha drassanes, ni tampoc es podran extreure les 750 tones de combustible i líquids contaminants. Per aquest motiu, tant l'Ajuntament de la Ciutat Valenciana com els ecologistes i els veïnats han expressat el seu malestar per aquesta decisió i ahir es varen manifestar. La delegada del Govern Central de les Balears ha recordat avui qui és el responsable del remolc del Sorrento fins a Sagunt. En aquest cas, el grup Grimaldi va decidir dur-lo a Sagunto i l'Autoritat Marítima de Balears el que decideix o dona l'autorització en el remolque perquè el troba segur. Però el destí ho decideix l'armador del barco i aquí el Ministeri de Foment no té res que dir. Grimaldi preveu que les feines a Sagunt acabin en 2 setmanes. Després té previst traslladar l'embarcació fins a un port italià. Avui migdia el govern balear posava punt final a la crisi desactivant el pla Can Bal en fase prealerta per l'incendi del ferri de 8 dies enrere.